Santa Perpètua de Mogoda avança amb pas ferm. Treballem per millorar la qualitat de vida de les persones posant-les al centre. Noves inversions que contribuiran a oferir un espai públic més amable i accessible. Nous serveis i equipaments per al benestar de la ciutadania, lluitant contra el canvi climàtic i reivindicant la cultura i el patrimoni històric. El nou Museu del Treball i la Indústria Viva tindrà com a seu principal l'antic vapor Aranyó. Reivindiquem el nostre passat agrícola alhora que destaquem el nostre present industrial i innovador i retem homenatge a les dones treballadores amb la plaça del 8 de març que dona accés al nou museu. També en formaran part els espais històrics de la Granja Soldevila i la rectoria de l'Església de Santiga, que rehabilitarà per recuperar-la com a centre sociocultural i espai museïtzat dedicat al treball al camp. A més dels treballs habituals de manteniment als diferents parcs, s'estan duent a terme les obres de renovació dels parcs infantils de Rosa Sensat i del Centre Cívic La Florida. Els nostres infants s'ho mereixen. El nou parc d'aigua que es crearà al Parc d'Europa ha estat una petició dels nens i nenes i serà un espai lúdic, familiar i refrescant per totes les edats. El nou parc de Calistènia, el Parc dels Ametllers, també ha estat una petició d'un col·lectiu de joves. Ajuntament, empresa i joves aficionats han dissenyat l'espai. Amb les aportacions dels futurs usuaris i usuàries, s'està creant el nou skatepark, el Parc dels Ametllers. L'emergència climàtica és un dels grans reptes de la nostra societat i nous projectes es destinen a lluitar contra el canvi climàtic, com és el cas de la nova pèrgola fotovoltaica que es construirà a l'aparcament de Puig i Cadafalch. Combinarà la generació d'energia verda amb un nou espai social i cultural. Crear una ciutat més amable, accessible i suprimir barreres arquitectòniques són els objectius dels nous programes de reurbanització de carrers a la Florida. Un barri on viu un important nombre de persones grans. Es faran plataformes úniques amb la intenció també de soterrar serveis. L'Ajuntament està invertint més d'un milió d'euros en l'asfaltat de diversos carrers, com ara Tierno Galván i Ausiàs Marc a Cantalló, i les avingudes de Santiga i de mossèn Jacint Verdaguer al centre i a Can Folguera. També s'han iniciat les obres de transformació d'eixos cívics i comercials al carrer de Martí Costa i, properament, els de Pau Claris i de Marià Fortuny al centre de la vila. Seran vials de plataforma única per eliminar barreres arquitectòniques, prioritzant el pas de vianants i afavorint una mobilitat més sostenible. En aquesta línia es troba el nou aparcament al carrer de València a l'antic camp de futbol. El projecte ha creat un total de 178 places que ofereixen noves opcions d'estacionament gratuït per al veïnat alhora que pacifiquem de vehicles el nucli antic del municipi. La reurbanització del carrer de Sant Antoni i l'arranjament del carrer de la Creueta formen part d'una nova actuació que condicionarà aquests vials per la comoditat i l'accessibilitat de la ciutadania. El projecte també inclou un nou aparcament de 23 places que donarà servei al barri. La construcció d'unes noves dependències de Mogoda Serveis a l'avinguda de mossèn Cinto Verdaguer aprovarà l'empresa municipal i significarà una important millora de l'eficiència del servei. Properament s'iniciaran les obres d'adequació de l'espai que ocupava l'antic supermercat del Mercat Municipal i on s'ubicarà l'Oficina d'Atenció Ciutadana. La nova OH oferirà unes renovades i més àmplies dependències per millorar l'atenció a les persones. Aquest és també l'objectiu de la reforma de la Biblioteca Municipal Josep Jardí en els àmbits de l'accessibilitat, de l'eficiència energètica i del servei que es presta a les persones. Nous equipaments i millores urbanes al servei de la ciutadania, posant les necessitats de les persones al centre de l'acció política. Per una ciutat més verda i oberta, més amable i més culta, més saludable i sostenible. Santa Perpètua avança amb pas ferm.